A veure, el tema de l'esmena a la totalitat que presenta Ciutadans vol dir que Compromís ha presentat una moció i que si s'aprova l'esmena a la totalitat de Ciutadans elimina la moció que hem presentat Compromís. Jo ja els ho vaig explicar en comissió informativa, que van presentar, si no m'ha quedat clar si és la mateixa esmena o un poc diferent, ja els vaig explicar que si això ho presentaven com a declaració institucional al marge de la nostra moció la votaríem a favor perquè no estem en contra del contingut, ens pareix correcte i de fet vam votar a favor en les Corts, però que si això suposava eliminar la nostra moció votaríem en contra perquè considerem que la nostra moció va un poc més enllà i és la postura que com a Compromís volem defensar en aquest tema. A veure, en primer lloc, crec que és prou evident, però si no ho expliquen, no estic fastidiada ni res més que puguen dir els companys de l'oposició. A veure, això és com si vols Coca-Cola Light o vols Coca-Cola normal. Compromís volem Coca-Cola normal i ens intenten obligar a que beguem Coca-Cola Light. El fons parla de lo mateix? Sí, però un porta sucre i l'altre no porta sucre. Per tant, nosaltres volem, en aquest cas, Coca-Cola normal i no Coca-Cola Light, i perdó per la propaganda que li estic fent a Coca-Cola, i per tant, torno a repetir, si realment volen unanimitat i un manifest institucional que me pareix molt lícit i molt lloable, que ho presenten com a manifest institucional i no com a esmena a la totalitat a la nostra moció que converteix la nostra moció de Coca-Cola normal en Coca-Cola Light.